I avui sóc alcaldessa, que no és poc, però ho sóc pel vostre mandat, per la vostra voluntat, pel vostre esforç, i estic aquí per seguir obeint el mandat ciutadà que ha volgut un canvi a la ciutat de Barcelona. Guanyar de veritat en democràcia vol dir que la ciutadania faci un pas endavant, participi, es corresponsabilitzi i realment s'atreveixi a governar. I per fer això ens hi haurem d'implicar a fons tots i totes nosaltres. Barcelona és la capital de Catalunya i volem que sigui una capital orgullosa d'una ciutat democràtica, més justa, i per això, evidentment, necessitarem tota la col·laboració possible i per això estem aquí, per oferir també tot el diàleg, tota la col·laboració. Barcelona és la capital del país, la capital de Catalunya, i per tant, d'una forma o d'una altra, la col·laboració entre uns i altres, la institucional, òbviament, ha de ser indestriable i indissociable del present i del futur del nostre país en el seu conjunt. Sempre aquí em diu la cosa. A sobre, a sobre.